Recordes eixe aroma a pa acabat de coure que inundava els carrers cada matí? Ara sembla que l'olor dels auriculars sense fils ha reemplaçat els del Ford d'Antonio. I clar, com no? Si sempre estàs amb ells col·locats. Però a veure, lleva-te'ls un moment. Respira profund, això és. Eixa olor de pa cruixent, a croissant recent fet, a cafè torrat. Això no ho trobes en una pantalla. Antonio porta anys perfeccionant la seva recepta i quan entres al seu forn, cada olor et conta una història. Perquè les històries que es conten amb olors es queden gravades per sempre. I el dia que decideixes entrar, descobreixes que l'olor de pa recentment fet és el primer pas cap a una experiència que no s'oblida. Olores és la qualitat del comerç local. Comprar a prop és tornar a sentir la ciutat. I cada vegada que compres en el barri estàs dient sí a eixes xicotetes coses que fan que València faça olor de llar. Per olorar el futur, cal respirar el que tenim a prop.